Pel culo. Que algú vol. Trobo que et pots agafar fora, guapa. És que res per no roser. No hi ha enxaneta. Saps què faran? Baixaran els dosos amb el cotxal de la casa. Preparats? Espera. Veniu a voltar. Agafa't fora. Posa't aquí darrere. Home, tia, no m'està. Cada cop et menja mai. És que no quadra, això. Amb tot no quadra. Algú es pot posar l'agulla que aguanti la Roser, sisplau? Que li cul, aprofiteu! David, m'has tirat el peu. Com es pot posar una Ai, m'ajuda, Veu patar l'Àngel en tot el cap. que no ha passat prou bé. Quan hi ha un pilot. I el Dolí. Algú pot agafar i fer així.